El Reus Deportiu per fi ha pogut sumar una victòria a la Champions. Després de 4 partits perduts, els roiginegres s'han emportat els 3 punts en el derbi del Camp contra el Calafell per 5-4, en el que ha estat un gran partit d'hoquei, sobretot a la segona part. Una victòria que ha de donar moral als ganxets que encadenen el segon triomf consecutiu i que han guanyat per primera vegada els de Ferran López aquesta temporada. Tot plegat provoca una dosi de motivació abans de visitar una de les pistes més complicades de l'hoquei Lliga, l'Ateneu Agrícola de Sant Sadurní d'Anoia. Del partidàs de dijous i també del partidàs de diumenge en parlarem tot seguit amb el Ricard Notario. Benvinguts al Cercle Central, comencem. Jornada de Champions, hem de parlar amb el Ricard Notario. Ricard, per fi podem parlar d'una victòria del Reus. Ja han estat massa divendres sense poder parlar de bones notícies. Sap greu que arribi tan tard, però bueno, sempre va cantar victòries. Exacte, i amb un protagonista especial, el que veuen a les seves pantalles, partidàs de Nil Viña, del jove porter reusenc, que si algú encara no sabia ben bé qui era, jo crec que ahir va deixar clar que és un porter de molt de futur. Sí, el Nil crec recordar que va jugar a Ribes, un partit on va entrar mitjà la primera part, va entrar fred, sí que li van fer gols, potser no va tenir un gran partit. Nil és júnior encara, estem parlant d'un porter amb molta projecció i bueno, ahir el Jordi va decidir donar-li el partit sencer, ja d'inici. Escolta, li va fer un partit de molt mèrit, aguantant l'equip els minuts complicats, que és el que ha de fer un porter. I escolta, ojalà vinguin més minuts per la base, que les últimes setmanes n'hi ha. Exacte. Anem a veure imatges del partit d'aquesta victòria del Reus per 5-4 contra el Calafell. L'inici del partit, no sé per què els àrbitres van fer que a les alineacions, en lloc de fer-ho de cara a la llotja, es fes de cara a la grada. A vegades aquestes coses... Potser hi havia més gent, però no està ben fet això per part dels àrbits, aquí es van equivocar. El Reus, que començava amb aquesta bona opció de Sergi Aragonès, i Nil Viña, que a poc, sobretot amb el casc, va treure un parell d'accions de xuts potents del Calafell. I aquí la primera jugada polèmica del partit, per dir-ho d'alguna manera. Els àrbitres anul·len un gol que acaba entrant amb el patí de Sergi Aragonès. A la jugada posterior també anul·len un gol de Martí Casas, una primera part on hi va haver més gols anul·lats, 4, que gols al marcador, 3. Bueno, jo el que crec és que el del Calafell està ben anul·lat, perquè el Jordi Ferrer la toca quan està al terra. A partir d'aquí no es pot dir res. El del Reus, no ho sé, l'àrbit l'anul·la, ja et dic jo, a mi és que no m'agrada parlar dels àrbits. Mai en parlem. No diré el però és que no ho sé, crec que quan perds amb decisions en contra no s'ha de dir res, quan guanyes tampoc, crec que els àrbits haurien de passar desapercebuts, però amb l'hoquei és complicat. Arnau Chaus feia el 0-1 i 3 minuts després Sergi Aragonès que feia l'empat, en un moment on ara ho veuran a la pista, ADN de la base roig-i-negre. Guillem Jansà, Ferran Jiménez, Joan Salvat i a la porteria Nil Viña, moments amb 4 jugadors de la base reusenca a pista. Aquí els àrbitres anul·len un gol de Carles Domènech per un suposat penal que li xiulen a Sergi Aragonès, on a més li ensenyen la blava, i Nil Viña atura molt bé aquesta acció de Jepi Selva i també amb la superioritat en treu un parell de bastant clares. És que és molt bon porter, jo ho segueixo dient. I aquí un altre gol anul·lat, en aquest cas perquè Jepi Selva trepitja l'àrea del porter, una altra aturada Nil Viña amb el casc, i ara sí, Arnau Chaus faria l'1-2 abans del descans. Sí, una de les armes del Calafell, aquesta contra, guanya amb superioritat numèrica, i bueno, guanya molt bé la contra, i escolta, molt contundent. El partit estava sent molt igualat, molt bonic, vibrant, Calafell s'hi jugava molt, el Reus es jugava l'orgull més que res, i van demostrar que l'orgull el tenen. I potser amb aquesta entrada dels nanos joves de la base, Joan Salvat no seria un nano jove, però és un jugador que va tenir molts més minuts dels que normalment li dona Jordi García, cosa de la qual me n'alegro moltíssim, i va demostrar que hi és, que hi ha de ser, i que és un jugador molt important per aquest equip. Vas guanyar un Calafell i diria que és la primera vegada que el guanyes aquesta temporada. Aquesta temporada és la primera vegada que el guanyes i hem vist que el Reus a la segona part no volia repetir les últimes segones parts, on li havia costat molt, i en aquest partit els roiginegres han aconseguit capgirar el resultat. A l'inici de la segona part veiem bastantes oportunitats. Aquest és el gol de Maxi Oruste en la desena del Calafell. Aquí els àrbitres indiquen un penal de Carles Domènech sobre Maxi Oruste, i el jugador argentí, que no falla, l'envia a l'escaire i confirma aquesta remuntada del Reus. A més, en aquest moment el Reus es bolca completament a l'atac i semblava que sentenciava el partit, primer, amb aquesta acció de Ferran Jiménez, amb un xut ras, amb aquesta celebració
fent-se un petonet a l'escut, amb els jugadors del Calafell mirant-se'l de ben a prop. I també en aquesta jugada següent, novament Sergi Aragonès, que combina amb el reusenc, que fa un autèntic golaç, aixeca i pica des de fora a l'àrea. Sí, molt contents pel Ferran. El Ferran, que enguany entenem que pot estar passant per algun moment complicat, no té tants minuts com altres anys, i bueno, aquest partit va ser per reivindicar-se. El Ferran, quant de minuts sempre ho dona tot. És un nano que ha mamat el Reus, que sap el que significa aquesta samarreta. I escolta, ens n'alegrem molt per aquests jugadors i per aquest partit en concret, que és un derbi, i aquests jugadors el saben jugar. Nil Viña, que aturava la desena del Calafell, però poc després Jan Escala feia el tercer amb aquesta acció, i pocs minuts més tard, amb una rematada molt similar, aconseguia batre novament a Nil Viña i posava el 5-4 en el marcador, i per tant tornava a ajustar el partit al Reus que havia de patir, Ricard. Sí, aquest gol per mi és una errada col·lectiva, fan un balanç molt deficient, i escolta, el partit, un derbi no es tanca fins que no sona la botzina final. Maxi Oruste, que intentava el gol en aquesta directa, d'una blava a Uribibes, i en aquest cas els àrbitres que xiulen penal perquè ben bé Sergi Aragonès semblava que l'hagués tocat amb la mà. Encara no he acabat d'entendre què xiulen els àrbitres, però Sergio Mires envia la bola fora i en l'acció posterior el xut al pal. Això ja són els últims segons. Nil Viña, que treu aquí una mà espectacular. Aquí en el refús, Maxi Oruste, que envia la bola a la cara de Martí Casas. No hi va haver cap mena de problema, estava bé el mataroní. I ara ja sí, final del partit i victòria del Reus per 5-4. Victòria treballada i d'aquestes que segurament seran importants pel patiment que va tenir l'equip a l'hora de sumar els 3 punts. I sumen molt aquestes victòries. Una victòria de caràcter, d'orgull i, escolta, per què no un punt d'inflexió d'aquesta temporada, que està sent molt dura per tot l'equip del Reus. Aquesta també és una de les imatges del partit. Tots els companys de Nil Viña felicitant el jove porter per la gran actuació. De fet, bona part dels jugadors del Calafell també el van felicitar el jove porter reusenc, que va marxar de la pista amb els crits de MVP, MVP, de millor jugador del partit. Aquestes són les imatges del Reus, d'aquesta victòria del conjunt roig i negre. Avui ens hem despertat al matí i hores més tard de despertar-nos, el Calafell, via xarxes socials, s'ha queixat d'aquests 3 gols anul·lats, també del partit de fa 2 setmanes contra l'Sporting, de la desena falta que els van xiular els àrbitres, molt rigorosa, ja ho vam comentar aquí. I en aquests comentaris deixen intuir que no es respecta igual als equips portuguesos que no pas als equips que no ho són. Ja vam dir-ho la setmana passada, que la desena falta que li piten, jo crec que només la va haver l'àrbit, que no l'haurien d'haver pitat, que era un partit que el Calafell tenia guanyat i li van donar l'opció a l'Sporting de ficar-s'hi. El partit d'ahir és un derbi calent, i va haver decisions que jo no vaig entendre per un costat i per l'altre, o sigui, jo crec que cap dels dos equips sincerament no va ser favorit, perquè dius, home, també et piten un penal bastant dubtós, faltant un minut, o 50 segons crec que faltaven. No ho sé, petits detalls, el hockey és hockey, no hi ha VAR, ni n'hi haurà, no ens enganyem, perquè val molts diners i el hockey no té diners, però bueno, crec que, no ho sé, aquest tipus de publicacions no ajuden gaire, com altres publicacions que també s'han vist aquesta setmana, parlant de l'idioma i coses d'aquestes que fan molt poc bé i que realment no sé què busquen. Que només és en un idioma en concret, però aquestes coses que ja sabem que sempre som els dolents. Sí, exacte. Anem a escoltar declaracions postpartit de la victòria dels dos golejadors, bigolejadors del Reus, de Ferran Jiménez i de Maxi Oruste. Habíamos hecho muy buenos partidos en Champions y no habíamos podido sumar. Bueno, ahora la verdad que no sirve para la clasificación, pero al menos sí para agarrar una buena dinámica. Como te digo, esto sirve para ganar confianza, agarrar una dinámica positiva. Nos quedan cosas muy, muy importantes por delante y bueno, y esto ayuda mucho. Crec que hem replantejat un partit superbé, portem setmanes també molt bé. No ens està donant de cara les victòries, però per fi avui s'ha fet una mica de justícia. Estem contents, estem preparats pel que ve i res, seguim aquesta dinàmica, que estem amb confiança, amb ganes i repeteixo, donar gràcies a l'afició per no deixar-nos mai de banda i res, sempre dic que tots junts som una pinya i això ho tornem endavant i així està sent. Com dèiem en el resum, l'inici de la segona part ha estat clau i ha estat completament diferent dels altres partits i tant Ferran com en Maxi també en parlaven. Hemos estado teniendo problemas en los arranques de las segundas partes.
Bueno, en la semana estamos trabajando para corregir estas cosas que son importantes. Y bueno, hoy se dio bien, si bien al final teníamos el partido en la segunda parte un poco controlado, terminamos sufriendo, pero bueno, el equipo ha sabido sufrir y nos hemos quedado con los tres puntos, que era lo que estábamos buscando para coger esa buena dinámica y esa confianza en el equipo. Portem dies aprenent que les segones parts potser, el que he dit abans, no sé si sortim, on altres molt fluix o ells més fort que nosaltres, però bé, estem aprenent, la veritat és que ara ve el tram xulo de final de temporada, jo crec que és on hem d'apretar, tenim dos títols en joc. Dinàmiques, eh? Ara el Reus en porta dues victòries seguides, i aquesta primera segona part on l'equip ha fet el que li han acostumat a fer els últims partits, que és capgirar el duel com un mitjó, el que dèiem, eh? Podria ser aquest el buscat punt d'inflexió per aquesta temporada? El problema és que va a Sant Sadurní diumenge, i és un lloc que, si guanyes, has bolcat la situació de forma espectacular. Era un derbi, el Calafell s'hi jugava molt, el Reus es jugava l'orgull, que és una cosa molt important, i va demostrar que n'hi ha. A partir d'aquí van sortir més intensos la segona part, van saber patir, tot i que també als últims minuts hi va haver algun desajust que potser no tocava, però bueno, això s'ha d'anar corregint. És molt complicat anar corregint coses quan vas perdent, perquè els resultats no arriben, i quan no guanyes es fan llargues les setmanes, els entrenaments no són tan alegres i costa. El que passa és que el Reus, si és capaç de capgirar aquesta situació, pot arribar a la Copa volant. Si es guanya diumenge, que es preparin, eh? Que es preparin. Anem a veure imatges també de l'altre partit del grup, el derbi de Lisboa entre Benfica i Sporting. Un partit que es va emportar al Benfica per 3-1, amb gols de Carlos Nicolía, Pablito Álvarez i Roberto Di Benedetto. Per l'Sporting, ho veiem, marcava a João Souto. Una victòria que fa que el Benfica es classifiqui pels quarts de final com a primer de grup. Sí, i per mi va ser sorpresa, perquè el Benfica venia de jugar molt, molt malament contra el Porto, encaixar-ne 7 el cap de setmana passat. I l'Sporting venia amb bona dinàmica. És un derbi, també no té res a veure com arriben els dos equips, però jo no m'esperava un Benfica que pogués tirar endavant el partit i amb la solvència que realment ho va tirar, perquè es va veure un partit molt xulo, molt divertit, amb moltes anades i vingudes, i escolta, un partit d'aquests dels que fan afició. Dels 8 equips que s'han de classificar pels quarts de final, ja en coneixem 6, un d'ells és el Benfica, que ja sap que jugarà els quarts de final contra el Barcelos. Per tant, hi haurà duel portuguès en aquests quarts de final, que enguany, recordem, és en format d'anada i tornada, i després hi ha final a 4, que es jugarà el mes de maig. Un cop vistes les imatges d'aquest grup B de la Champions, del grup del Reus, anem a veure com està la classificació. Com dèiem, en Benfica, líder, 12 punts, amb 4 d'avantatge respecte a l'Sporting, tercer Calafell amb 5, quart el Reus amb 3, l'Sporting, que el té tot de cara per classificar-se pels quarts de final, i en canvi el Calafell, que haurà de guanyar contra el Benfica i esperar un resultat que l'acompanyi, en aquest cas, amb una victòria del Reus a Portugal. Sí, no depenen d'ells, que és una miqueta el que no vols mai. Exacte. L'Sporting s'hi juga molt, el Reus torna a jugar-se només l'orgull, a partir d'aquí, escolta, a veure si tornem a veure minuts pels jugadors que s'han de reivindicar. Si reivindiquen, primer el Calafell que faci la feina i, escolta, el Reus, per què no? Ja ho va fer l'any passat. Exacte, sí, sí. Va guanyar a Portugal per 5-7 d'aquí dues setmanes, tres setmanes, de l'últim partit de Champions del conjunt roig-i-negre aquesta temporada. Anem a fer una petita pausa per la publicitat i de seguida tornem per repassar la resta de la jornada de la Champions. Fins ara. Ja tornem a ser al Cercle Central Especial Champions, parlant de la cinquena jornada de la màxima competició continental. Anem a fer un repàs dels altres partits. Comencem pel grup A, on el Barça també va certificar la seva primera plaça del grup A, després de golejar el Forte per 6-0, hat-trick de Sergi Llorca, doblet de João Rodríguez i gol de Marc Grau. El Barça, líder del seu grup, que s'enfrontarà o a l'Sporting o al Calafell, als quarts de final, Ricard. Un Barça que va anar per feina, el Forte va sortir a defensar molt amunt. Vaig veure la primera part abans d'anar a entrenar, que jo tenia entrenament ahir, i vaig veure un Barça que està, però volen. El Forte defensava per mi molt obert, li guanyant moltes esquenes, segones opcions, i el Barça, quan olora sang,
sap aprofitar el més mínim error del rival i, escolta, va ser un partit, sobretot la segona part, de posar molta música perquè els jugadors del Barça s'ho van passar molt bé. I l'altre partit del grup, el Barcelos contra el Liceo, empat a 4. Rampulla, Vieirinha, Rocha i Alvarinho van marcar pel Barcelos, hat-trick de Fran Tomba i gol de Dava Torres pel conjunt de Juan Copa. Com dèiem abans, el Barcelos està classificat com a segon de grup i jugarà els quarts de final contra el Benfica. Sí, vaig veure els minuts finals perquè vaig arribar també d'entrenar i encara el partit durava, va ser un partit molt llarg. Va haver-hi també polèmica perquè els últims segons van anul·lar un gol al Barcelos, tot i que cap dels dos equips semblava que al final anessin a atacar molt. El Liceo encara penjava alguna bola i això pels últims minuts era allò de vamos a llevarnos bien, que l'empat vosaltres no perdeu i nosaltres ja ens hi fiquem. Però bueno, va ser un partit divertit. La veritat és que els partits aquests de Portugal i contra un Liceo que ara està recuperant els jugadors que tenia lesionats, també està creixent, va ser un partit maco de veure. Anem a veure imatges del grup B, perdó, del grup C, el grup B és el del Reus. Pallissa, però pallissa, del Porto contra el Tomar, 9-0, de l'actual campió d'Europa contra el conjunt portuguès. Doblets de Gonçalo Alves, de Rafa Costa, de Ezequiel Mena i gols d'Elder Nunes i Diogo Barata. Amb el Porto, que ja sap que serà primer de grup i jugarà els quarts de final o contra el Lodi o contra el Sant Omer. Bueno, ja veurem, no?, si veiem la sorpresa de la Champions. El Porto està en un nivell de forma molt bo, van tenir dubtes fa un mes aproximadament, amb crisis internes i moltes coses, però porten 2-3 setmanes jugant molt, molt bé. Vaig veure el Porto-Benfica d'aquest cap de setmana, que el Porto li va clavar un 7-1 al Benfica espectacular. Doncs ahir, bueno, un partit de passar-s'ho bé, d'agradar-se i de sentir-se xulo a casa, contra un Tomar que ja no tenia res a fer i que, escolta, quan el Porto et deixi amb aquest vendaval de joc, d'ocasions i de gols, doncs poca cosa es pot fer contra ells. I ara imatges també del Lleida contra el Trissino, empat a 5 dels catalans. Sergi Folguera i Jordi Badia van marcar un doblet, també va marcar Sebas Moncusí, 4 gols per Jordi Méndez i no va fallar la seva cita amb el gol Julio Coco, en un partit on el Lleida va tornar a plantar molta cara, però el Trissino, que també s'ha classificat pels quarts de final i sap que jugarà aquesta ronda contra l'Oliveirense. Doncs el Trissino, Joel, el nostre gran Trissino, que tant simpatitzem. El que passa és que el Lleida ha competit amb aquest grup molt. El Lleida competeix molt bé. I em sembla poc que només hagin sumat 2 punts. Bueno, era un grup complicat, amb el Porto les van tenir, però no va acabar, i amb el Trissino doncs, ha passat exactament el mateix. A partir d'aquí, escolta, els duels amb el Tomar han anat com han anat. Però bueno, un Lleida que ha donat la cara, crec que poden estar molt orgullosos tant l'Edu Amat com els seus homes, i escolta, crec que aquest debut en Champions ha estat doncs molt bonic per ells. Vam veure un Jordi Méndez que enguany no està fent molts gols i que potser ara s'ha retrobat amb el gol un jugador, recordem, amb avantpassat Montblanquí, que ho hem dit cada setmana, doncs que està casat amb el gol i que enguany no estava fent gaires. Imatges ja de l'últim grup, del grup D, l'Oliveirense, que va golejar el Sant Omer per 7-2, doblet de Marc Torra i gols de Bruno Di Benedetto, Lucas Martínez, Facu Navarro, Xavi Cardoso i Diogo Abreu, mentre que pels francesos van marcar Fede Balmaceda i Thibaut Colin. Amb aquesta pallissa, l'Oliveirense s'ha assegurat la primera plaça. Com dèiem abans, Oliveirense contra Trissino als quarts de final. El Sant Omer dependrà d'ell mateix per jugar als quarts de final en el pròxim partit. Anem a veure imatges també de l'altre duel del grup. La victòria del Lodi per 3-1 contra el Valongo. Gols de Pablo Nájera, Davide Nadini i Andrea Fantozzi pels italians. Gol de João Almeida pels portuguesos. El Lodi, que amb aquesta victòria elimina el Valongo i també depèn d'ell mateix per jugar als quarts de final. I aquí la part bona és que a l'últim partit hi ha un Sant Omer Lodi. Per tant, qui guanyi jugarà als quarts de final. És bo que els dos equips depenen d'ell mateix, és una cosa complicada de veure, però bueno, Sant Omer, una pista molt complicada. El Lodi, per mi, té molt millor equip, molt millor plantilla i més recursos a nivells competitius, però el Sant Omer, aquesta il·lusió no li traurà ningú fins a l'última jornada depenent d'ell. Exacte. Per tant, aquestes són les imatges dels partits d'aquest dijous de la Champions. Anem a veure classificacions. Tot i que ja hem anat dient com ha quedat tot una mica amb aquest grup A. Barça líder amb 13 punts, Barcelos segon amb 8. Són els dos equips que es classifiquen pels quarts de final. El grup B ja l'hem vist, que era el del Reus. Anem a veure el grup C. Porto amb 12 punts i Trissino amb 8. Tomar 5 i Lleida 2.
Porto i Trici, sinó que també, com dèiem, ja estan classificats. I anem a veure l'últim grup, que, com dèiem, Lodi i Saint Omer s'ho juguen tot entre ells en un partit que es jugarà a França. Per què diem que el Valongo està eliminat? Perquè si el Lodi guanya o empata, tindrà 8 punts o més. Per tant, el Valongo guanyant no l'atraparia, i si guanya el Saint Omer, el Saint Omer es classificaria. Per tant, les matemàtiques... Algú puntuarà. Per tant, les matemàtiques diuen que el Valongo quedarà fora. Els quarts de final es jugaran entre el març i l'abril, amb una final a 4 l'11 i el 12 de maig. I de moment els quarts de final serien Barça contra Sporting o Calafell, Benfica-Barcelos, Porto contra Lodi o Saint Omer i Oliveirense contra Trissino. La sorpresa serà o Lodi o Saint Omer. Lodi, per mi, una sorpresa potser no ho seria, perquè té molt bon equip i costa molt guanyar a casa seva. El Saint Omer seria una sorpresa molt, molt gran, perquè tothom deia que era la ventafocs, ja no només del grup, sinó de tots els equips que s'havien classificat. Sí. Això és el que ha passat aquest dijous a la Champions, però com dèiem al principi del programa, aquest diumenge torna a l'Hockey Lliga amb un autèntic partidàs, però partidàs a totes les lletres. Noia contra Reus a l'Ateneu Agrícola de Sant Sadurní. Un partit important, perquè si el Reus guanya, se situa a 5 punts del segon, per tant, tornes a estar viu en la lluita per aquesta segona plaça. Si perds, marxes a 11 del Noia i les opcions pràcticament se t'esvaeixen. Bueno, diem, el Reus necessita cops d'efecte. Crec que guanyar el Calafell a casa a la Copa d'Europa és un bon cop d'efecte, i ara necessita, doncs, confirmar el cop d'efecte. Confirmar aquest cop d'efecte. Un bon cop de puny damunt la taula seria guanyar l'Ateneu, que allà, per guanyar-te, fer una molt bona imatge, que et vagin les coses de cara. A l'Hockey Lliga encara no hi ha guanyat ningú un guany. És que és una pista molt complicada, la gent apreta molt, els arbitratges, tot i que no m'agrada parlar-ne, acostumen a estar molt, molt condicionats per la gent que apreta. A part, el Noia té molt bon equip, jugadors veterans, curtits en mil batalles, un porter que para molt, venen de jugar amb el Barça i també escapar-se el partit dels últims minuts. Doncs és un senyor equip, el de Pere Bàries, ara mateix el segon classificat a molta distància del tercer. I bueno, però per què no? Per què no? Partidàs que es jugarà diumenge a partir de 1:15 del migdia. Amb aquest repàs a la jornada Champions i també amb aquesta petita prèvia del partit de diumenge entre el Noia i el Reus, posem punt final al Cercle Central d'avui. Ricard Notario, com sempre, moltes gràcies. Per fi hem pogut parlar d'una victòria del Reus a Europa aquesta temporada, que ja tocava, i ens veiem en pròximes edicions del Cercle Central. I tant, aquí estarem, i fins l'any que ve tornar a parlar del Reus a Europa, però bueno, crec que toca aixecar-se, i amb aquest ruix final de temporada encara queden moltes portes obertes, per molt que una s'hagi tancat, i amb il·lusió sempre. Copa del Rei i Hockey Lliga, eh? Encara el Reus està més viu que mai. Posem punt final al Cercle Central d'avui. Nosaltres hi tornem dilluns a partir de 9:15 del vespre amb el bo i millor del cap de setmana. Que vagi bé.